A mi em sorprèn molt, i és una sorpresa, jo diria que positiva, no? És un fet molt inesperat, perquè a més els que estem seguint tot aquest procés des dels mitjans de comunicació i el comentem i n'estem parlant molt sovint, hi ha certs temes que ens acompanyen durant molt de temps. El tema aquest de la llista unitària ens va perseguir mesos i mesos i mesos de debat molt intens, en els quals qui eren partidaris de que existís una fórmula diferent de candidatura, precisament per fer més fàcil que una part de la ciutadania entengués que estaven davant d'unes eleccions diferents, costava moltíssim explicar-ho o intentar trobar punts d'acord amb persones que podien ser sobiranistes també, però que estaven tancadíssimes en banda d'aquesta opció i que et deien que en absolut era la manera, que seria perjudicial, i mil i un problemes que te'ls projectaven amb la mirada, amb la lupa de la política clàssica i de les xifres tradicionals que marca la ciència política respecte a processos electorals que en teoria, ho hem dit, no han de tenir res a veure amb aquestes eleccions, no? Per tant, al final es va demostrar que aquesta és l'opció. Hi ha diaris com el Financial Times i altres que ara et reconeixen que aquesta ha estat un pas molt important, i per tant jo crec que això pot ser una de les claus de volta de l'èxit, no?, del procés.